Durant l'edat mitja, la vila de Cocentaina fou un dels punts de referència de tot l'interior alacantí. La localitat era una de les ciutats més importants de la zona deguda a l'existència del Palau Comtal com a epicentre de la vida nobiliària. Llavors, la crítica social no sols no estava ben vista, sinó que a més era perseguida pels senyors feudals, cosa que també ocorria durant la dictadura franquista. En les dues èpoques, els contestants van trobar la manera d'exercir el que avui és un dret, tot i que no sempre garantit, com és la llibertat d'expressió. És el pilar que sustenta la tradició dels nanos de Cocentaina. Cada tercer dimecres després del dimecres de cendra es celebra a la vila comtal aquesta tradició única a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla i que només es replica a 5 poblacions valencianes. Durant setmanes, les veïnes del barri del Raval Contestà preparen els nanos, ninots de drap que sempre traslladen missatges del costumisme local i de crítica social. Tot i que aquesta festa es centralitza al barri del Raval, tota Cocentaina es volca amb ella. La festa única que també es celebra, crec que en 5 poblacions més de la Comunitat Valenciana, però que és molt significativa, marca un temps específic dins de la Quaresma, i així a Cocentaina ho celebrem així, ho celebrem fent nanos, ho celebrem donant xocolata a tota la gent que s'acosta, especialment als xiquets i les xiquetes, i esta vesprada ja rematarem la festa a les 8 amb una dansada i amb una traca final per a donar per acabats els nanos fins l'any que ve. En l'època dels 80 volviesen a hacer que el nano saliera a la calle, pero en esa ocasión ya identificando al nano con su hogar, porque hasta entonces no se podía decir de quién era el nano, aparecía en un lugar y lo más lejos posible de mi casa, que no puedan saber que era mío, no fuese que alguien me sancione o me detengan porque he expresado mi opinión. Ahora eso ha cambiado, los vecinos reivindican, es más, están orgullosos de cuál es su nano, dónde lo han hecho y cómo. Els nanos de Cocentaina van ser recuperats pels veïns fa escasses dècades, motiu pel que han rebut un dels premis Vila de Cocentaina en la seva primera edició. Elles són les encarregades de preparar l'esmorzar que després gaudixen els escolars de tots els centres educatius contestants que visiten el barri i gaudixen dels nanos. Ells seran els encarregats de mantindre una tradició que va arribar a desaparèixer de Cocentaina, cosa que no es pensa permetre cara al futur. Creo que ha habido más que ningún año. Yo es que también. Ha habido, de chiquitos ha habido más, yo no sé, se ve que han venido a algún colegio que no había venido en ningún año, porque ha habido muchos, muchos, muchos chiquitos. Per revivir-los, els de davant de nosaltres, que no estan pobrets, i els altres, a d'ells els van dedicar, els pobrets. I els xiquets, que ens han fet avui massa feliços. El que més vinculem és la crítica, que sàpiguen que és la crítica per a polítics, per a nosaltres com a ciutadans, però el que més és que estiguin dins de la nostra cultura, de les tradicions de Cocentaina. Quan veuen alguna crítica, que ells saben del que estan parlant, òbviament, sí que diuen, ostres, mira, estan criticant alguna cosa del poble. L'estat del casc antic contestà i els abusos de bancs i elèctriques han sigut dos dels principals temes que han centrat la crítica dels nanos en aquest 2023.